Bueno, jo com a persona em considero una persona tancada en les relacions personals. Soc una mica tímid, però quan conec bé a les persones soc molt més obert i soc molt simpàtic i sobretot amic dels meus amics. Jo m'estic preparant aquest 2010 amb moltes ganes sobretot i m'estic preparant sobretot al gimnàs físicament i sobretot també mentalment, perquè hi ha exercicis que requereixen un esforç mental especial i són molt importants per estar a tope aquesta temporada. Dels circuits d'aquesta temporada el que més m'agrada és el circuit de Zandvoort, que està a Holanda, on l'any passat vaig tenir un rècord una mica dolent, però és un circuit que m'agrada molt i ja percorrem 2 cops aquest any. I no hi ha especialment cap circuit que no m'agradi, perquè jo crec que començar a un circuit pensant que no t'agrada no és un bon plantejament, però de tots hi ha algun que no és el que se'm dona millor, però igualment m'agraden tots. Bueno, el meu referent sempre ha estat el Fernando Alonso, i crec que per tots els espanyols, i sobretot el Michael Schumacher, que és el millor pilot de la història. L'Alonso crec que serà el que guanyarà el campionat del món. Bueno, per tots els catalans, sobretot, i pels que estem al programa de Joves Pilots, el fet que Jaume Alguersuari estigui a la Fórmula 1 és un fet molt important, i sobretot també per mi, que no només he estat amb el programa de Joves Pilots amb ell, sinó que també he estat al programa de Red Bull i el conec bastant bé i crec que el que ha fet és admirable i és una referència per tots. Bueno, per mi suposa una cosa molt important formar part del programa de Joves Pilots un any més i crec que és el fet més important, i de tots els meus sponsors és el més important, ja que ha estat sempre allà a qualsevol any. Des del 2007 sempre ha estat recolzant-me. Ara tinc també el suport de Mercedes i d'Astana, però igualment jo crec que el més important és el programa de Joves Pilots, que en els dolents i en els bons moments ha estat sempre allà.